Tot és blau. La meva feina és 30% treballar i 70% estar aquí dalt. No m'agrada, però em paguen $6.000 al mes. Ara estic al tercer avió des que he sortit de casa. Som 27 passatgers, 2 pilots i la noia que em du els cacauets. Aquest no sóc jo, és un paio que hi ha a l'altra banda del passadís, però l'he filmat quan mirava per la finestra. A casa hi he deixat una dona, 2 fills, un gos, un gat i 2 tortugues de Florida, un cotxe i una camioneta, un sistema de cinema a casa i 783 pel·lícules baixades d'internet. Sona la campaneta per 7ª vegada. Tot és blau. No hi ha res. Conto núvols. Quan en duc 11, m'interrompen. És la 5ª Coca-Cola del dia, i a mi no m'agrada la Coca-Cola. Fullejo una revista i veig anuncis de coses que no serveixen per res del de l'avió. M'ensenyen vi i em donen Coca-Cola. Una pàgina em diu que faci exercici. El primer és fàcil. He d'inclinar el cap cap a la dreta i cap a l'esquerra, mirant de no torçar el coll. El segon és desplegar els braços cap endavant, per estirar les articulacions, però li foto un cop al senyor del davant i desisteixo. Tot és blau. Sona la campaneta. Fullejo la revista. Conto 7 núvols. Em serveixen més Coca-Cola. Sona la campaneta. Conto els passatgers. Sona la campaneta. Em donen una bossa de cacauets sense etiqueta. Fullejo la revista. Miro per la finestra. Acabo la Coca-Cola. We remind you to take as your personal belongings with you. Visit information about ways to include transportation occurring in personal well as leisure. Aeromexico Connect wishes to remind you that flying to any of our destinations, you can offer credits in the Freedom Flyer program at Aeromexico's Group Premier. On behalf of Aeromexico Connect and our scheduled partners, Captain Gabriel and his crew, we thank you for flying with us today and hope to see you soon on the one of our flights. Thank you and good afternoon.